som un territori emprenedor, amb un medi rural que és font de riquesa i d'oportunitats, ple d'empreses i projectes que dinamitzen el territori. Són sinònim d'excel·lència i proximitat. En una terra on els projectes de futur es fan realitat i on les empreses del medi rural generen riquesa i ocupació, elles aposten per la nostra província. Seguim apostant per elles. Diputació de Castelló.